esteu preparats? El duel d'esmorzars és a punt. Avui posarem a prova els nois i noies de l'Escamot. A punt? 3, 2, 1... Desapoteu! Però, què us ha passat? Què són aquests embolcalls tan poc sostenibles i saludables? Mitja hora buscant l'embolcall. Ah, que s'està rentant. Que el teu pare et fa l'esmorzar. Doncs recorda-li que utilitzi l'embolcall reutilitzable. La teva germana s'ha avançat. I només en deveu tenir un, veritat? Si et fa mandra fer-te l'esmorzar i a sobre decideixes comprar-te brioixeria industrial... Estic desesperada! I vosaltres heu de servir d'exemple? No et desesperis més, som els Brickbusters i tenim la solució! Revolucionaris i revolucionàries, sou dels que encara emboliqueu els entrepans amb paper d'alumini o film? Sou dels que opteu per solucions menys sanes i sostenibles per estalviar-vos feina? Sou dels que feu servir l'excusa de que l'embolcall està brut o del que no ens ho veu? O encara més fàcil, la culpa és del pare o la mare, o d'aquest model de consum desmesurat. Doncs sí, aquest sistema genera molts impactes i no té en compte el planeta ni la justícia social. Tot això no passaria si cadascun tingués un embolcall reutilitzable, o millor dit, més d'un, oi? Doncs no us preocupeu, tenim la solució. Ivan, és l'hora d'avisar a la Susagna. Susagna! Que m'heu cridat? Doncs sí, la solució és fabricar-vos vosaltres mateixos els embolcalls. Com? Sí, cosir-los. Fabricar-los nosaltres? Sí, esclar. Cosir, comprar material, això és molt complicat. Que no. El material que fareu servir és de casa. No caldrà comprar res. Per fer el nostre embolcall necessitarem un tros de roba que ens agradi, però que no sigui elàstica. Una bossa de plàstic de cereals. Uns didals, unes agulles de cap, una agulla de cosir, fil, que sigui fil torsal millor, que és més resistent, i un tros de goma elàstica. Ah, i unes tisores. Tenim la bossa de cereals i el primer que hem de fer és obrir-la. L'agafem per on té la costura i l'obrim a poc, fins a tenir-la plana del tot. La mida que ens dona la bossa de cereals és una bona mida per fer un embolcall, aproximadament 50 per 30. Cara bona de la roba amb cara bona del plàstic. Susana, quan dius cara bona vols dir aquesta o aquesta? Perquè a mi em queda millor aquesta, la veritat. Però què dius? La cara bona es refereix a la cara xula de la tela, la que vols que es vegi. Exacte. La cara bona de la roba amb la cara bona dels cereals, que és allà on estaven els cereals posats. Posem una sobre l'altra, posem unes agulles i retallem la roba. Després pleguem l'embolcall amb 4 parts i tallem les puntes en diagonal perquè així ens serà més fàcil després de plegar i no ens molestaran. Ara ja podem començar a cosir. Cosirem tot el voltant de l'embolcall menys 6 o 8 centímetres d'una de les puntes estretes, que és per on el girarem. Posem 2 agulles per marcar i podem començar a cosir amb punt enrere. Carlos, què fas? Això és el punt enrere? Jo què sé. El punt enrere és molt fàcil. És un punt que tu claves a darrere, d'on has tret primer el fil i el treus pel davant. Claves a darrere i el treus pel davant. Claves a darrere i el treus per davant. Per això es diu punt enrere. I sempre, sobretot, a 1 centímetre més o menys del voltant, perquè és que si no se'ns desfaria quan li donéssim la volta. Quan acabem el fil, hem de fer un nus perquè aquest fil no es desfaci i no se'ns desfaci tota la costura. Tanquem de la següent manera. Pel mateix lloc on hem tret l'agulla, passem un altre cop, queda una baga, passem l'agulla per dins i ja tenim el nus fet. Tornem a enfilar, fem un nus a la punta i continuem allà on ho havíem deixat.
Ara que tenim cosit tot al voltant, el que hem de fer és donar-li la volta a l'embolcall. Traiem les dues agulles que ens han servit de marcador i donem la volta a l'embolcall com si fos una mitja o un mitjó, delicadament, empenyent la roba des de dins cap a fora, amb molt de cuidado perquè no fem malbé el plàstic. Així que un cop girat, l'aplanem ben aplanat i ja l'únic que ens queda és al final, és tancar-lo. Per tancar-lo, posem primer la goma. I de quina mida ha de ser la goma elàstica? La goma més o menys d'un pam doblegada. I cosim aquest trosset, havent posat una agulla amb la goma perquè no se'ns escapi. I això sí, si no sabeu cosir gaire, feu un punt que sigui ben gros, amb un fil ben cridaner, perquè així sembla que estigui fet expressament de manera creativa. I ja el tenim. Emboliquem el nostre entrepà i amb la goma tanquem. Doncs ja ho veieu, revolucionaris i revolucionàries, és ben fàcil. Només cal fer el nostre propi embolcall i tenir-ne la reserva. I sobretot, treure's la mandra de les orelles. Ara és el moment. Aporteu el vostre granet de sorra pel planeta i per totes les persones que hi vivim, sobretot els joves. Feu els vostres propis embolcalls sostenibles i ensenyeu-nos-els a veure com us han quedat. Envieu les vostres fotografies a aquest correu o compartiu a les xarxes socials amb aquestes etiquetes. I recordeu, l'esmorzar és algú que no només afecta el nostre organisme, sinó a l'entorn que ens envolta i la vida de les altres persones. Trieu productes sans, locals, de temporada, ja poder ser sense envasos, i amb l'entrepà i l'embolcall, i res més! Bé, potser un tovalló... No! I res més! No teniu excusa. Només... Ui, no me'n recordo, Som els Brickbusters i tenim la solució. I ensenyeu-nos a...